del dia seria la declaració d'interès públic d'obres i rehabilitació de façanes per a la bonificació de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Té la paraula el regidor d'Urbanisme, Santi Fontbona. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom, els assistents i els que ens escolten per la emissora municipal. Bé, aquesta proposta va en la línia d'altres propostes que ja s'han presentat de declarar unes determinades obres de rehabilitació de façanes com a obres d'interès públic, no basats en un aspecte cultural o arquitectònic, sinó basats en un aspecte de foment de l'ocupació. En el seu moment, a la comissió informativa, on ja fa unes quantes comissions informatives, tots els grups polítics van plantejar aquesta situació com a anar per aquí aquest camí, i avui concretament el que proposa l'acord és declarar d'especial interès o utilitat municipal per motius de foment de l'ocupació davant l'especial situació de crisi econòmica al municipi durant l'any 2012 i els efectes de l'aplicació de l'article 6è de l'ordenança fiscal número 6 i amb aplicació del percentatge de bonificació del 95%, a dues obres, una situada al número 16 de Real de Sa Clavella i l'altra al carrer de la Torre número 85. I la segona part de l'acord fa referència que caldrà comunicar aquest acord a l'organisme de gestió tributària. Això és tot. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el subregidor David Caldeira, sisplau. Bé, el grup municipal de la CUP entenem que es bonifiquin en l'impost de construccions, instal·lacions i obres, l'ICIO, els propietaris de les façanes que específicament ho han demanat. Però com s'especifica l'article 6 de l'ordenança fiscal, no compleixen els requisits per ser declarades d'especial interès o d'utilitat municipal per concórrer a circumstàncies socials, culturals, històriques o artístiques. I ho pensem així perquè en aquest mateix article també es diu que un dels motius per rebre la bonificació és que es fomenti l'ocupació, i actualment, arran de la profunda crisi que patim, el foment de l'ocupació sí que acaba sent un bon motiu per bonificar aquest impost als propietaris. També és important tenir present que si no fos per l'esmena feta a l'article 6 del ple del mes de juny, no ens enganyem, aquesta bonificació en un 90% llarg només recauria en el nucli antic, que és on hi ha aquells edificis d'especial interès a nivell arquitectònic. Així, apostem per fomentar l'ocupació, perquè apostem per l'envelliment de façanes del nostre poble i, finalment, perquè apostem per una estètica arquitectònica cohesionada, i tot això no només ho volem al nucli antic, sinó a tot el municipi. I més arguments encara, perquè si de la crisi ens sortirem, a banda de fent canvis profunds, doncs se'n surt impulsant economies productives i no especulatives, arrelades, assumibles i respectuoses amb el territori, fonamentades en un creixement vegetatiu, allò de tant som, tant necessitem, per dir-ho d'alguna manera planera, perquè hi ha una crisi prèvia a la crisi econòmica, que aprofitem per dir que no ens afecta de fa 3 anys, que els països catalans, l'espoli fiscal que patim, ve de molt més enrere, doncs com dèiem, hi ha una crisi anterior a la crisi de la construcció d'obra nova, i aquesta és la crisi que ha patit el territori aquests darrers 30 anys, i que ha afectat també tot aquell teixit productiu que alhora l'endreçava i en treia un rendiment. I per acabar-ho d'adobar, un govern anterior del PP va decretar que només pagués l'impost d'activitats econòmiques, l'IAE, aquelles empreses que superessin el 1 milió d'euros, amb la qual cosa aquest impost queda pràcticament desaparegut, quan era aquest impost un dels que realment ajudava a tirar endavant els ajuntaments. I fruit d'aquesta supressió, molts ajuntaments van trobar en el territori una nova i suculent font d'ingressos i es va permetre construir a quasi tot arreu, i d'aquesta manera el territori s'ha acabat de trinxar. Si ara tots i totes volem fomentar l'ocupació, posar en valor en la rehabilitació d'edificis i habitatges, dignificant els habitatges buits i aturant la destrucció del territori, si el que volem és garantir una llar digna per a tothom sense preus especulatius, si el que volem és que bancs i caixes comencin a retornar el que han xuclat els vilatans, cal que les nostres decisions i actuacions siguin coherents i respectuoses. En aquest sentit, plantegem que es faciliti que els habitatges buits amb o sense interès històric puguin ser rehabilitats per posar-se a lloguer a partir d'una bossa d'habitatge gestionada per l'Ajuntament, per tal de frenar l'especulació immobiliària i la destrucció del territori que encara ens queda. Que es promogui les empreses aranyenques per executar aquestes rehabilitacions i facilitar des de l'Ajuntament la creació de cooperatives per a obres concretes. I per acabar, impulsar la rehabilitació d'edificis deteriorats bonificant a qui hi opti. Esperant que les propostes de la CUP es tinguin en compte i pels motius anteriorment exposats, el sentit del nostre vot en aquest punt serà afirmatiu. Molt bé,
En nom de Iniciativa, la seva regidora Isabel Roig, sisplau. Gràcies, alcalde. Iniciativa votarà a favor de la proposta que se'ns presenta, entenent que s'ha tingut en compte el criteri que com a grup ja vam expressar al ple del mes d'abril, quant a la necessitat, davant la situació econòmica actual, d'establir ajuts que fomentin la rehabilitació de façanes a fi de facilitar aquest tipus d'activitat i les oportunitats que generen. Tornarem a insistir, no obstant això, que nosaltres hauríem sigut més partidaris d'establir una convocatòria oberta de bases de subvenció per a la rehabilitació de façanes, precisament com ja es venia fent, tot i que entenem també que, si més no, aquesta bonificació de l'ICIO és un bon pas per no excloure ningú i que és una fórmula per facilitar que pugui acollir-se més gent a aquest tipus d'ajut. Molt bé, moltes gràcies. En tot cas, per agrair el suport dels grups que donaran el vot a favor i de dir-li a la regidora d'Iniciativa que potser acaba sent més just i menys selectiu i més transparent bonificar l'ICIO que no pas donar subvencions d'una manera més o menys aleatòria, que a més quan s'acaba, també sabem per experiència, que quan s'acaba el pressupost que tens per aquelles subvencions has de deixar de repartir, i un any si tens uns 10.000 euros per donar i hi ha 3 obres toquen 3.300, però si hi ha 10 obres només n'hi toquen 1.000. Per tant, almenys en aquests moments jo seria partidari de continuar en les ordenances properes aquesta línia de suport. En tot cas, en podem parlar com sigui convenient. Doncs agafem la paraula de parlar-ne, perquè per nosaltres sí que és un element important si es fa en un període determinat i si es prioritzen cert tipus d'obres. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, portem a votació la declaració d'interès públic d'obres i rehabilitació de façanes per a la bonificació de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Vots a favor? 17. Unanimitat.